Avui dia important, dia de la cursa, dia 3 del vlog. Ara ja hi ha el Pol que s'està acabant de preparar. Anem cap a la sortida. Aniré mirant a veure si puc fer algun vídeo mentre corre el Pol o puc trobar algun lloc per veure'l. De moment el veurem sortir i ja us aniré informant durant el dia com va. Ara veurem el Pol sortir per aquí. Ara el cridaran, pujarà allà dalt. Che bella giornata, buongiorno Pietra. And Federico Faggio i Poolfont cabezas from Spain. Next for Vinga, va, Pol! France, Marius Vera. Ara he estat mirant el mapa oficial de la cursa a veure si podia anar a veure el Pol i m'he equivocat completament, m'hauré de ficar al mig d'un bosc. No sé si es pot passar o... Montegrosso entrance. Entrada al Montegrosso. Suposo que es pot anar per aquí. He arribat al lloc, he trobat el circuit. Ara he mirat la llista de sortida i tot. Queden uns 20 corredors més o menys perquè surti el Pol i ja el veurem baixar per aquí. Li faré el clip i aniré a buscar una altra baixada més cap allà. Vinga, abans veiem. 5, 4, 3, 2, 1, go!
realitzada. Ha sigut una molt bona baixada, hem aconseguit una segona posició. Ens hem sentit molt ràpids, una baixada així, com ja heu vist, amb pedra, flow bítem, però més oberta, hi havia més velocitat i se'ns ha donat bé, hem aconseguit una segona posició. Ens ha guanyat un austríac per 0,2, poquíssim, però és un bon resultat de la TC1. Acaba de passar el Pol. Ara anirem un rato a la caravana a carregar la GoPro i anirem a buscar l'Stage 5, em sembla que és, o el 4, a veure un altre lloc passar. Ens veiem ara. Estic anant en direcció a l'Stage 3. El Pol ara, d'aquí mitja horeta, farà l'Stage 2. Encara li queda bastant per arribar al 3. Jo estic anant en bici, em marca el Google Maps algo més de 20 minuts. Quan estigui allà ja ens veurem i us explico què farem. Hòstia, mireu quin grafiti acabo de trobar. Vaya locura. Gent, és una locura, però molt, la de cotxes bons que arriben a passar per aquí. Només arribar, volia gravar, veig un Ferrari, un McLaren i un Porsche junts. Ara passa aquest Porsche. Com que va en direcció a Mónaco, venen tots els cotxes bons passant per aquí. Un Ferrari. Estic aquí mirant els cotxes i es fot a ploure. Hi ha un núvol aquí, allà tope clar, hi ha un núvol aquí sobre. Mireu què m'acabo de trobar. Amb aquestes vistes vas per aquí en bici, amb un poblet, i trobes aquí. Per arreglar la bici. Amb eines, la fiques aquí dalt i la repares. He arribat aquí al final de l'Stage 4. Crec que deixaré la bici i tiraré aquí una mica més amunt, miraré algun vídeo a veure com és la baixada i em ficarem un punt per gravar una mica. Que no m'acaba de convèncer tindre la bici aquí. Però bueno, tiraré una mica amunt, miraré el vídeo aquest i a veure si trobo algun bon punt per gravar. 10 seconds to go. You start in 5, 4, 3, 2, allez!
Thanks.
finalitzada la TC2 hem fet una bona baixada. La part de dalt, fins a 3/4 parts de baixada ha anat molt bé, que si hagués un split fins allí haguéssim fet increïble, però l'última quart de part de baixada se'ns ha complicat molt, anàvem molt cansats. Les mans i els antebraços es queda increïble. Semblava que hagués anat al tell a cada frenada, hi havia uns forats i uns bonys que mare meva per aguantar allò, però bé, hem aconseguit una 8ª posició i la baixada més llarga. Esperem fer les diferències de la cursa, m'han tret 20 segons, però ha anat bé. Ara acabo de veure els resultats de la TC2. El Pol va 8è a 22 segons del primer, bastant pitjor que abans, amb bastanta diferència més. El que passa és que ja es veia amb aquesta baixada que es faria la diferència. Era una baixada molt llarga i molt exigent físicament, i l'anterior era bastant més curta, es podia treure menys diferència. Però bueno, no es pot rendir i ha d'anar a tope, i jo sé que ell ho sap. Seguim aquí esperant a la TC4. 5, 4. TC3, just quan hem començat a sortir s'ha ficat a ploure i ha fet que patinés bastant al circuit. Això se'ns ha complicat perquè hem fet una 13a posició, la pitjor de la cursa, però ha estat bé, tot així. M'he fet bastanta caca als llocs de deixar freno, perquè hi havia bastant de pedra i feia molta por, però bueno, als llocs de pedalatge hem donat tot el que hem pogut i hem fet 13ens, està prou bé. Ara estic aquí a l'Stage 4, esperant que passi el Pol. Ara començaran a baixar els primers. El Pol acaba de sortir del Terès. Ara us informaré de com li ha anat.
4, última, també una baixada bastant curta, de 3 minuts. Ho hem anat a donar tot, hem aconseguit una 8a posició, ens han tret 5 o 6 segons, que està molt bé. Hi havia una mica de tot a la baixada i ho hem fet prou bé. Tot el que ens quedava energia ho hem donat i ha anat bé. O sigui que al final de la cursa de general 8è, m'han tret en total uns 30 segons, que arribo a fer uns 10 segons menys i pujo podi, però bueno, per ser la primera de l'any de l'Enduro World Series està bé. Hem tret uns punts UCI, que són molt importants, i ara cap a la següent. Gent, porto més de 2 hores esperant i m'acabo d'enterar que aquí no és el lloc on tocava i el Pol està baixant l'última per un altre lloc. És el que hi ha. Ara aniré a veure... Baixaré fins a baix a la ciutat i aniré a veure com li ha anat. Però em sembla que ja és l'última que corria aquesta i ja ha sortit. I jo estic aquí a prendre pel cul d'on és. Ara us informaré. Vaya puta merda. Ara he trucat al Pol i es veu que la 4 acabava aquí dalt. Jo he anat cap allà, estava pujant, he vist cintes i he anat cap allà. I es veu que aquella baixada era només pels pros. Ara ell vindrà i ha dit que està aquí aquest poble. I ara ens trobarem. Quina olofrena! Ja ens hem retrobat amb el Pol, està allà. Ja està aquí l'arribada i tot, ja ho tenim tot fet. Ha quedat 8è. Hem vingut aquí al mar a fer banyusca i portem aquí 2 hores tirant pedres a buscar el rècord Guinness. Aquí ens hem passat una explicació. Espera, tinc... Joder, ja puta. Aquesta tampoc és tan bona. Tu. Anem a buscar el sopar, Mireu. Mireu, Pedra, colom. La puta! Espera. Que superem colom avui. La puta! Uf, quasi el toco! El menjar està molt car aquí a Itàlia. Està molt car el menjar, m'ha comentat. Aquí m'ho pots explicar perquè la terra no és plana. A veure, puto hincho de merda. Mira el barco. Veus el barco? No es veu a la càmera, però hi ha un barco. Fica-li zoom. Bueno, hi ha un barco. No ficaré zoom. Jo aquí el veig sencer. Jo faig així, no el veig. Quasi no el veig. I així no el veig. Per què? Perquè la puta terra fa rodona. I quan fa així, jo a baix no el veig. D'aquí el veig. D'aquí no. D'aquí sí. D'aquí no. Perquè la terra no és puto plana, hòstia puta. Si tu es puntua aquest tiro, dona'l el 10. Nice shot. Veu quin lloc més maco. Go! Nyec! Pim-pam! Non è vero! Deia que si feia tope baix, Now backflip! el treien amb la canya, pim-pam. I no, ha sortit bé. S'acaba de tirar aquest petao. Però si jo per tirar-me d'aquí, és que ni em mullo. Mare meva. Què? 4 metres? Jo si tiro de truco i no, és que no em vull ni mullar. Ja havia provat la pizza i crec que Itàlia és un bon lloc per provar la pizza per primer cop. Provaré aquesta pizza de rúcula i no sé, crec que és una bona oportunitat de provar-la per primer cop. Una pizza. Està seca.
de bus, res.